Des de l'Aula de Cultura Tradicional Valenciana de la Universitat Politécnica de València hem pensat fer un recorregut o una panoràmica sobre la moda tradicional de la forma de vestir dels valencians. Esta moda de vestir no és ni més ni manco que una moda universal que el poble valencià ha fet seua, donant-li una idiosincràsia pròpia i característica del nostre poble. Esta moda, per supost, estarà confeccionada en una sèrie de teixits que s'acomoden al ecosistema de la nostra terra. Este ecosistema ens donarà en algun moment determinat la importància dels teixits, ja que avui en dia sí podem trobar tots els teixits que vulguem en qualsevol tenda que anem. Però antigament era molt difícil trobar aquestes matèries primes en un puesto concret. Així, per exemple, el cotó estampat arriba a València en el segle XVIII i venia de les Índies, per això moltes vegades són anomenades indianes. Sin embargo, la seda era un producte que en València es feia moltíssim, perquè per el seu ecosistema, com estàvem comentant, n'hi ha una sèrie de factors que fan que se pugui cultivar perfectament la morera. La morera és l'arbre o la planta que necessita el cul de seda per a poder alimentar-se. En el segle XVIII n'hi hagueren moltíssimes fàbriques d'aquest tipus de seda. Com és normal, les sedes bones o les sedes més importants eren exportades i la gent utilitzava sedes molt més inferiors o en algun defecte o tara per a la seva indumentària tradicional. Dins d'elles anem a fer, com comentàvem, una sèrie de recorregut per la moda del moment que abarcarà des de principi del segle XVIII fins a principi del segle XX. Esta moda s'acomoda a una moda universal que podrà néixer en un punt determinat com pugui ser París, Itàlia o inclús València, perquè València inclús fon un punt important per a llançar unes modes determinades, sobretot en els teixits i colors, ja que varen ser els valencians els que varen introduir o varen inventar una sèrie de colors o de textures per a les seues teles. Nosaltres som la sexta generació de teixidors. La seda es trau d'un cuc que li diuen bombix mori. El bombix mori, a través de dos trompes que té en el cap, fa dos proteïnes, dos tipus de proteïna, que són la sericina i la fibroïna. La sericina i la fibroïna en conjunt formen el que és el fil o el filament de seda, que reunits en diversos caps o diversos filaments formen el que és el fil. Entonces, la manera de fer-lo és agarrem el capoll de seda, el introduïm en un bany d'aigua a 90 graus para matar lo que es el cuc, y entonces lo que fem es filar lo que es el capoll. Después de filat se reuneixen en varios capolls i traguem lo que és el fil. Això és per treure la seda crua. Després, aquesta seda es té que tintar per agarrar el colorit que nosaltres desitgem. Per tintar, el procés és quasi el mateix que per treure-lo del capoll. S'introdueix en un bany d'aigua a 90 graus, el que es queda és la fibra. Entonces ja li donem el color que desitgem i a base d'un poc d'àcid acètic o àcid nítric, el que fem és estabilitzar el color en el que és el fil. Després ja de tindre el fil ja tintat, el que fem és devanar la maixa, la fiquem en uns carrets per començar a fer el que és l'urdim de la tela.
Després està el que és la trama, que fem la mateixa operació, però en compte de fer el que és el plegador per dur-lo en un teler, el que fem són canilles per poder teixir en el que és el teler. De l'entrecruzament de l'urdimbre i de la trama aconseguim el que és la tela. La tela pot ser o bé domàs, o brocatel, o espolí, o un lampàs. Entonces, nosaltres el que treballem són en 3 tipus diferents de lligaments. I a base de combinar aquests 3 tipus, traguem tota la variació de teixits que n'hi ha en el món. Estos 3 tipus són el tafetà, la sarga i el raso. En el que és el teler o muntura valenciana, duguem una màquina Jacquard, que és la que ens està fent el dibuix, a base d'unes fitxes perforades o cartons, que és com si fos una pianola. On n'hi ha foraet, puja el fil. On no n'hi ha foraet, no puja el fil. Entonces, el que fem és, a base de la màquina Jacquard esta i una màquina que li diguem ratier o ratiera, que és va fer el que és el lligament de fons de la tela. Entonces, la combinació de les dues màquines fem el que és el lligament de la tela i el que és el dibuix. La tela, el que es té que fer és primer preparar l'urdimbre, que són els fils que venen de darrere a davant del teler, i després el que fem és cruçar el que és la trama, que la trama la portem en unes canilles, que les canilles estan introduïdes en una llançadora. La llançadora és la que passa de banda a banda de lo que és la tela. Entonces, el entrecruzament aconseguim tant els motius florals com el que és la tela de basament. El teler treballa normalment la cara bona baix, o sigui, la cara bona de la tela baix, i la cara roïn, diguem, o l'envés en la banda de dalt, i es fa perquè la màquina no treballe en demasia. Entonces, el que fa el teixidor és a dependre el dibuix de memòria, perquè tu no estàs veient el que està eixint del teler, tu estàs veient la cara roïn de la tela. Entonces, també, si ficarem la tela bona o la cara bona a la banda de dalt, el teixidor tindria que fer moltíssima més força de la que fa en els peus i en les mans per teixir. Este és el fundament de lo que és la teixidoria i el per què es fa d'aquesta manera. Un metre de tela, per exemple, d'espolí, que pots dur el colorit que vulguis, perquè la passa no és passar llarga, sinó que la passa que fas en la trama va en el que és el motiu floral només, o el motiu de dibuix. Entonces, eixa tela n'hi ha dibuixos que pots tardar fàcilment 4-5 mesos en fer el que és un tratge. Jo soc Salvador Peri Roca. El meu nom comercial és Peri Roca i me dedique al treball d'adreços i pintes de llauraora. Això, l'ofici meu, me ve heredat dels meus antepassats. Els meus iaios ja eren orfebres, mon pare i jo som 3 generacions i ara me substituirà la meva filla, que serà la 4ª generació, que se dediquem a això de l'orfebreria. Bueno, com se pot comprovar, esteu en un taller d'orfebreria en el qual se dediquem a fer pintes i adreços de llauraora valenciana i d'altres regions també, no precisament de València, però ara en aquest cas concret estem en València. El que aneu a veure ara és el procés de poder fer les pintes. Com podeu comprovar, així tenim una planxa de llautó en la qual anem a intentar
que puguem veure com se fan les pintes. Primerament s'agarra la planxa, se posa el dibuix, que se calca sobre la planxa per a poder treballar-la i per a poder fer. Una vegada la tenim, tot això, una vegada la tenim calcar, una demostració de lo que se pot fer, se va dibuixant tota la pinta i una vegada tenim la pinta calcar, se té que repassar i se té que dibuixar tot el procés de una vegada dibuixat, es comences a dibuixar tota la pinta, tot el conjunt de la pinta. Una vegada tenim tot el dibuix fet, se clava sobre el plom i es comença a treballar sobre ella, que és el que m'està mirant. O sigui que on tenies el dibuix, doncs vas treballant i vas fent tot el procés del traçat i tot això. El procediment del cisellat podem avaluar-lo en 3 o 4 formes de cisellat. Tenim el cisellat a flor d'aigua, el cisellat que se diu sobre el plom i repujat, cisellat repujat, que és sobre la pez. Això en aquest moment no en tenim res per a poder fer, però espera que tot el treball quede més acabat i que quede més completa la pinta. Això és el d'això. Després podem entrar que tenim pintes. Les més antigues són les que estan cisellades a flor d'aigua. En acabant tenim pintes del segle XVII, del segle XVIII i del segle XIX, de final del XVIII i principi del XIX, que són tots els sigles que s'han fet les d'això. Els materials normalment són de llautó, poden ser de plata, poden ser d'or, o sigui que se pot fer de lo que vulguin fer, o sigui, segons la clienta i segons la persona que tinga que fer. Una volta està cisellat, entonces se té que retallar tota la pinta, se passa al procés de polir, d'esmerilar-les, de polir-les, d'acabar-les, de donar-les el bany de plata o d'or, de lo que tinga que ser. O sigui que és un procés molt llarg el que porta unes pintes. Se podien dorar, antigament se dorava a foc. Avui aquesta cosa del dorat a foc s'ha exterminat, se doren, simplement era el dorar a foc, era fer una amalgama d'or en mercuri i se pintava i a foc se treia les peces. El treball del repujat i tot això és hereditari dels moros. És una cosa que es començarem a treballar quan la denominació, quan la reconquista, des de tota la vida. Tota la vida, perquè antigament no hi havia platers, ni xollers, ni d'això, eren els orfebres els que treballaven tot això, i això és l'ofici de la orfebreria de sempre. Fem pues una evolució de la roba tradicional, trobem que, començant per des de dins, la roba interior no existia fins ben entrat el segle XIX, quan apareixen els polissons. Esta roba interior, sobretot en la dona, tan sols se composava d'una camisa que la durien durant les 24 hores del dia. Normalment aquestes teles eren difícils d'aconseguir perquè solien estar confeccionades en casa i les teles més fines o de botiga s'utilitzaven tan sols per als puestos que se podien veure. Per això trobem que el que és el tronc o la base del cos va estar confeccionat en unes teles molt més vastes que les que van eixir en les mànegues, en els colls, que són realment les que se van a veure. No podem saber com era exactament el monyo de la dona valenciana fins ben entrat el segle XVIII, ja que l'ús de la mantellina anava a ser per a sempre i en tot moment. Inclús la utilitzaven per anar dins de casa. Fon a partir dels mitjans del segle XVIII quan les mantellines es comencen a ser un poc més clares i es comencen inclús a llevar-se per a poder estar dins de casa i ja posteriorment a eixir al carrer. Lo que sí tenim clar és que la estructura sempre anava a ser la mateixa, és a dir, el monyo se retirava tot a cada part de darrere per mig d'una cua. D'esta se dividia en tres, dos trenes i una cua central, que aprofitaria per a subjetar tot el pes del monyo, al voltant d'una ulla, la ulla de monyo, que està dividida en dos, la espasa i el canó. Una volta
subjetaria el que és el centre del monyo, les dos trenes anirien tant per la dreta com per l'esquerra juntant-se, donant-li la forma més o manco arredonida que la propietària volia donar-li. Un monyo mai estaria acabat sense ser coronat per mig d'una pinta o pintor. Llueve y se moja, llueve y se moja. Trobem en molts casos que este caragol o este buit que se fa per a sujetar el monyo i ja ben entrat el segle XIX serà substituït per cordes o cordoneig, ja que per a utilitzar els tres monyos se necessitava molt de monyo i esta banda central podia ser confeccionada d'uns altres materials per a donar-li una major amplitud al monyo. En diferència de lo que avui entenem per la roba, que la utilitzem i la despreciem constantment, antigament no era este el cas, ja que els teixits eren realment importantment cars. I el més important era poder-los reutilitzar constantment, passant una mateixa peça de pares a fills. Així pues, trobem que la majoria de les peces antigues se veuran una gran quantitat de peces sobreposades i pedaços per a poder reutilitzar este tipus de teles. Per a poder aconseguir la figura femenina del moment, que se pensava que la imatge perfecta d'una dona tenia que tindre la forma d'una campaneta, no se podia fer més que posant o sobreposant una sèrie de sinagües per a poder-li donar una amplitud a les caderes. Trobem, pues, que la roba interior va anar col·locant-se una peça damunt d'una altra fins a utilitzar 8 sinagües. Estes sinagües serien posades o sobreposades, deixant sempre les més vistoses o les més lujoses per a les últimes capes, ja que en algun moment podien arribar a veure's. Tant les sinagües com els guardapeus o les faldes sempre tindran la mateixa estructura, és a dir, s'acomoden a la cintura per mig de xicotets plecs, replegant un terç per a la banda de davant i 2 terços per a la banda de darrere. En este sistema sempre podrem utilitzar la mateixa peça per a moltíssimes ocasions, és a dir, si la dona s'aprimava era simplement ajustar-la un poc més i si engordava simplement era soltar-la. Les qualitats anaven a estar, per supost, en funció de la faena que anàvem a utilitzar durant tot el dia.
Així pues que les teles més roïns o més vastes o fetes en casa s'utilitzaven per a les faenes de casa o les faenes del camp i les més elegants o fines solien ser per a les festes o les celebracions. Per a cobrir el cos utilitzarem el que conegam en el nom de justet, que depenent de la utilització o de matèries primes concretes va a canviar de nom, si són de seda o són de cotó, i en el cas que duguen mànegues o no duguen mànegues. Les peces que duen mànegues són nomenades en València com els xipons, i en el cas de que no les duguen, els justets. El reto de Bollulla porta sotaner, i el reto de Bollulla porta sotaner, porta sotaner, porta sotaner. Estos xipons o corsets eren utilitzats no sols per a recobrir el que és el tronc de la dona, sinó que a més estaven confeccionats per mig d'una sèrie de reforços que feien enaltir el bust de la dona. En quant a la roba tradicional, podem dir que, com hem comentat, era evolutiva i té sempre un sentit, és dir, totes i cada una de les peces tenen una funció fundamental. Així ne trobem els xipons. Els xipons són les peces que van a cobrir el cos des dels muscles fins a la cintura i que, depenent si duen mànegues o no, van a tindre diferents noms. I també va a ser la textura o la matèria prima que s'han utilitzat per a la seva confecció és que ens van a donar els noms. Així pues trobem que, per exemple, les faldes, les que estan confeccionades en seda natural eren anomenades guardapeus. Quan eren confeccionades en cotó anaven a tindre una sèrie de noms diferents, com per exemple les indianes. Aquestes indianes són teles de cotó estampades, que normalment no es feien així en la comunitat valenciana ni inclús en la península ibèrica, i que eren importades en un principi des de, com el seu nom indica, les Índies. Per això, el poder adquisitiu d'una dona devia de ser molt important per a poder tindre una d'aquestes teles. Mentrestant, en València anaven a utilitzar les teles molt més acomodades a l'ecosistema, com per exemple la llana. Dins d'aquest tipus de robes, que en un principi van a ser interiors, com per exemple refajos, esbions, depenent de la zona on vivam, van anar a poc en el temps passant a ser d'ús exterior. I així trobem que el que antigament eren les inaues internes passaran a poc a ser exteriores, com estàvem comentant, i utilitzarem aquestes per a tot i cada una de les fases del dia, tant d'una manera o d'una altra. També és molt important el tema econòmic, ja que la roba va a classificar a una persona dins d'un estatus social molt important. Avui en dia, aquests problemes d'utilització de roba ja no ens defineixen com a un estatus molt concret, sinó que qualsevol tipus d'estatus pot utilitzar o pot arribar a tindre aquesta sèrie de robes o aquesta sèrie de modes. Ara, en aquest moment, seran les marques comercials o les firmes d'algun modisto concret les que ens marquen aquesta classe social. Antigament sí era molt important
el utilitzar una sèrie o un tipus de teixits o un tipus de formes per a cada una d'aquestes classes socials. Inclús, per la forma del tratge, podrem saber la seva professió. Esta forma de vestir, en un moment determinat, arribar a inclús no saber molt bé quin estatus social se trobava. Així trobem que les ames de cria vestien d'una elegància i d'un poder que igualaven realment a les senyores. Per a que això poder evitar esta confusió, se obliga inclús a les ames de cria a utilitzar una sèrie de formes o de temes concrets per a poder-les diferenciar, com són agulles que se clavaven en el monyo i que deixaven molt clar que esta no era la dona, sinó que era la cria. En quant als homes, trobem que, i en contra de lo que avui entenem, era l'home el que possiblement lluïa molt més que la dona, per la senzilla raó de que un home el vestia la dona. Si aquest home anava ben vestit, era la dona la que demostrava que se preocupava per el benestar de la família. La estructura sempre va ser exactament la mateixa, és dir, com la dona, tenim una roba interior que va variant, depèn de lo que se vulgui utilitzar de roba exterior i, com no, la roba exterior o que va a trobar-se, que va consistir sempre en un pantaló que cobrís les cames, un armaor per a cobrir el cos, una xupa per a cobrir o engalanar-se i, per supost, el mocaor que sempre anirà al cap. No se pot entendre un home sense anar cobert, bé d'una o una altra manera. Dins de la moda masculina anem també a trobar qualsevol reflex de la situació del moment. Per exemple, quan en l'entrada de Napoleó se posà de moda tot tipus de roba militar o que semblara la forma militar. Com hem comentat, la moda és algo evolutiu i que va estar en funció de les formes o de la filosofia del moment. Tenim un moment importantíssim en la moda espanyola, no sols en la moda espanyola, sinó en la francesa, que és la on naix, la italiana i de tot el món. No sols en la moda, sinó també en la forma de viure. En la Revolució Francesa trobem que canvia totalment el que entenem com a història antiga o clàssica i a partir d'aquest moment tornem a viure un canvi tan important que canvia la història, dividint-la en l'antiga i en la moderna. A partir d'aquest moment va a ser quan anem a sofrir en les terres valencianes, les terres espanyoles i sobretot en les valencianes, un canvi o una modificació molt, molt important.
La utilització de les peces fonamentals van anar evolucionant depenent del moment i de la història. I així trobem una de les peces fonamentals dins del costumari valencià, com és el saragüeix. Peça fonamental en tot tipus d'home i que normalment s'utilitzava per anar al camp, o aixina és com se queda a finals de la nostra època. Estos saragüells eren roba que en un principi fon interiors i que donaven la llibertat per a poder manejar-se en total llibertat dins de les hores del treball. Sempre anirien subjectats per faixes que donarien una importància a la forma de vestir, sempre confeccionades en llana o cotó i en molt rares ocasions o sols per al lluïment la seda. Així trobem dos tipus de gent. La gent afrancesa i la gent que era d'alguna manera més nacionalista, més nacional, i trobem que per una banda apareixen els petimetres, que són aquelles persones que tenen una filosofia molt més afrancesà, el gust important era el francès, i sin embargo, en contraposició a elles va néixer un altre sistema, els goyescos. Els goyescos no són ni més ni manco que els que volen ser o diferenciar-se de la forma francesa, deixant molt clar que ells són espanyols. Esta moda goyesca va a canviar totalment la moda del moment. En l'entrada del barroc va fer que canvi la filosofia del moment. Les tratges van a ser molt més lluminosos, els escots molt més grans, estem en el moment de la il·lustració, en el moment de la liberació, i la moda, com evolutiva que és, simplement l'únic que va fer sempre va anar canviant a lo contrari de lo que se duia al moment. Així trobem que després d'una explosió tan vistosa com és el barroc, vindrà el romanticisme fent tot el contrari, dir, cobrint a les dones, allargant les faldes, allargant els mocaors i donant-li un aspecte molt més sobri de lo que podia ser algo alegre. Trobem que lo interessant del moment és estar mal, estar blanc, no tindre una salut ideal, i això també es marca o es refleja en la forma de vestir. Apareixen els colors oscurs i, com no, ja a final d'esta època ens ve la màquina de vapor. La màquina de vapor fa que els teixits puguen ser molt més barats, utilitzant sobretot el cotó, mentre que la seda que així en València estava treballant-se i que era molt apreciada en tot el món, es comença a no tindre eixa eixida que tenia per el seu preu. Damunt hem passat una sèrie de guerres que han fet que tancaren els comerços per culpa de no poder eixir els barcos. Al no poder eixir els barcos, les teles no poden ser exportades i no poden ser vendre. Moltes de les peces de tela o de seda es quedaven en els almacens i, a més, es perdien perquè s'estropeaven o se feien malbé. Si parlem de la moda popular, tan sols podem dir que la gent del poble acomoda el que la moda del moment que venia de l'exterior o que utilitzaven les altes classes socials és acoplar a la possibilitat o formes d'ells mateixa. Així trobem que, per exemple, per el tema dels monyos, que ens venen influenciats per la moda europea, se divideixen per aquest romanticisme que acaba d'entrar. També els allarguen els pantalons per una moda que se suposa ens ve d'Inglaterra en quant als homes. I els mantons de Manila ens van a recordar aquesta filosofia del segle XIX.
Resumint, podrem dir que el món popular va replegar la moda universal i la va fer seua, incorporant-la a les seues formes, maneres i teixits. En un moment determinat naix la moda revolucionant de partir el monyo en tres i que al costat, dividint a cada un dels costats en sèrie de tirabussons. Estos tirabussons el poble era molt difícil poder-los utilitzar i inventen o trauen la forma del caragol que recorda un poc aquells tirabussons. Així n'apareixen els tres monyos que caracteritzen a la dona valenciana. A l'hora de treballar, no podríem, com vostès comprendran, no se pot utilitzar unes teles que valen realment verdaderes fortunes com per anar al camp i que s'utilitzaran, igual que avui en dia, les teles més fluixes o estratges ja fes malbé o estropeats per anar al camp. Inclús, durant una època, fins ben entrat el segle XIX o inclús el XX, s'utilitzava tan sols la roba interior per a fer aquesta sèrie de faenes, tant dins de casa com en l'horta o en la muntanya. Ja en el segle XIX apareix algo totalment nou, com és la reestructuració geogràfica o política de les nostres terres. Apareixen el que avui coneguem com a províncies. Per a poder potenciar aquest tipus de vida nova, se pensa oportú el crear uns tratges que representen a cada una d'aquestes regions o d'aquestes províncies. I és quan, se crea una forma concreta per a vestir en un moment determinat i en un puesto determinat. Això fins d'ara era totalment inconcebible, ja que, com hem comentat, era una moda evolutiva que podia vindre de qualsevol puesto del món i que el poble anava acceptant, donant-li la seva forma concreta o específica. Però al entrar esta moda nova, ja la gent deixa d'utilitzar la roba tradicional com per a vestir i utilitza una sèrie de robes que ja no podíem dir que foren roba normal, sinó que apareixerien com a disfraços, per dir-ho d'una manera, encara que aquesta seria la pitjor de les maneres per a poder donar una nomenclatura a una forma de vestir. I apareixen la roba de les províncies, la roba regional, el tratge regional o com vostès vulguin dir-li. Este tipus de roba és la que avui ens està representant i que dista molt de l'utilitzat normalment per el poble durant una sèrie d'èpoques molt concretes. És a partir d'aquest moment en què una de les coses importants és que aquesta idea que teníem de que la dona representara la seva terra va ser importantíssima. Així que tan sols estos tratges que ens recorden un passat s'utilitzaran per a les festes, per als moments d'engalanar un poc el que és la nacionalitat de cada un dels pobles i que, com hem dit, representen a cada un d'aquests pobles per la seva idiosincràsia i per la seva costum que ens fa característics de cada poble.
I en esta gravació tan sols hem pogut fer una xicoteta panoràmica de lo que seria una moda tradicional que 200 anys és impossible resumir en algo tan curt en el temps com és este vídeo. Anem a deixar la porta oberta per a poder continuar esta tasca tan important com és la forma de vestir en el món tradicional.